Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Gràcies per l'assistència aquí a la sala i també per l'assistència als que esteu connectats en remot. I bé, jo simplement volia presentar-vos al ponent d'avui en esta sèrie de webinars que organitzam en la Facultat d'Economia i Empresa, que a més avui lo farà l'organitzador d'aquesta sèrie de webinars, que és Aleix Calveras, no? I que m'acompanya. Així que avui té un doble paper, l'organitzador i presentador, no? Jo simplement volia presentar al professor Aleix Calveras perquè no lo conegui. És catedràtico d'universitat en l'àrea d'organització d'empreses del Departament d'Economia de l'Empresa d'aquí de la Universitat de Illes Balears. És doctor per la Universitat Autònoma de Barcelona i ha estat professor visitant d'universitats de prestigi com, per exemple, la Universitat d'Edimburgo, el CSF d'Itàlia, la Universitat Pompeu Fabra i l'IDEI de Toulouse, no? Él es profesor de diversas materias, entre las cuales se troba la responsabilitat social de l'empresa, economia del turisme, organització industrial en general, no? I a més de la seva docència en aquestes àrees, per descomptat, és un investigador amb molta producció i amb molt bones investigacions en totes aquestes àrees, no? Avui tenim el plaer de tenir-li a ell presentant aquest webinar que se titula El turisme de creuers, un mal negoci per a Palma. Crec que és una qüestió relevant, no? És una qüestió que té moltes aristes. El debat probablement és molt complex i el que jo crec que farà el professor Calveras avui és donar-nos una visió, no? Des de la vessant econòmica, no? I bé, trae una sèrie de reflexions i probablement de dades, no? Que ajudin a tenir una visió una mica més completa, no? Per poder jutjar si aquest és una bona cosa o una mala cosa, no? I bé, jo sense més le donaré la paraula a Aleix i després d'aquesta xerrada farem una sèrie de turno de preguntes i bé, us convido a preguntar i a fer la vostra reflexió també. Perfecte, moltes gràcies, Pepe. Una mica més enllà de l'interès del tema, que ara motivaré, no? Una mica com que vaig buscant gent i a vegades demano a la gent que s'animi a fer xerrades aquestes aquí a la facultat, doncs també m'ha semblat una mica necessari fer-ho jo mateix, d'acord? I per això estic aquí. I per què el turisme de creuers? Doncs per diverses raons. Primer, perquè si un mira les dades, i això les mostraré d'aquí un segon, veu que Palma, les Balears concretament Palma, du els darrers 15 anys fent una aposta molt forta pel turisme de creuers. Això ho mostraré. Per tant, val la pena fer-hi una reflexió. Les reflexions normalment amb aquest tema, com apuntava el Pepe, són molt polèmiques. Hi ha gent molt a favor, gent en contra, però sovint el debat, no sempre, però sovint es planteja com, per una banda, les crítiques mediambientals, les crítiques en l'impacte en la qualitat de vida dels residents, i això serien aspectes negatius, i per altra banda, l'aspecte positiu seria l'economia. És bo per l'economia, s'ha de trobar un equilibri. Per tant, em sembla, una mica el que faré jo avui, intentaré dir que això no és així, o que el manco a mi no em sembla així. Hi ha bones raons econòmiques per pensar que el turisme de creuers no és per fer el títol així, no és un bon negoci per a la ciutat de Palma. Això és el que intentaré argumentar. Deixaré totalment de banda els temes mediambientals i els temes de l'impacte en la qualitat de vida dels residents, no perquè no siguin importants, que ho són i molt, i que també un pot pensar que hi ha una derivada econòmica, que hi és, però em centraré en el que és més típicament o el que és més
l'economia. D'acord? Bàsicament, tres grans parts. Primer, posaré unes quantes dades sobre la taula al voltant del turisme de creuers. Segon, faré una anàlisi al voltant de l'impacte econòmic del turisme de creuers a Palma, explicant de forma molt senzilla alguns informes, alguns estudis que s'han fet al respecte. Llavors explicaré per què em sembla que aquests estudis són incomplets, que per tant no donen una bona foto del que realment passa i intentaré explicar això. I finalment comentaré un poc sobre la regulació entre cometes, ja diré per què entre cometes, que tenim a Palma al voltant del turisme de creuers. Per tant, en faré una mica, aquest seria una mica l'esquema. Bé, dades. Primera dada, importantíssim increment del que és el turisme de creuers a nivell mundial els darrers anys. Com a mínim aquí tenim xifres de la darrera dècada abans de la pandèmia. Òbviament aquí la pandèmia és un parèntesi, com diré d'aquí un segon, sembla que recuperarem la tendència que hi havia, però aquí tenim les xifres, de 17,8 milions de turisme de creuers arreu del món, de turistes, a gairebé 30 milions. Un increment important. D'acord? Respecte a on es fan els creuers, Europa i la Mediterrània té un cert pes, sobretot el primer lloc és el Caribe, Nord-amèrica i el Carib, però Europa i la Mediterrània també té un pes important i sembla que creixent per diferents dinàmiques. La pandèmia sembla que també apunta recentment a que els clients no volen anar tan lluny, veurem si això canvia o no, però en qualsevol cas la Mediterrània ha guanyat importància. Què ha passat a Palma? A Palma, quan dic que Palma ha fet una aposta pel turisme de creuers, ho dic arrel d'aquest gràfic, d'aquestes dades. L'aposta pot ser conscient o inconscient, pot ser deliberada o no, això ja és un altre tema. Però veiem aquí com del 2006 al 2019 els turistes de creuers a Palma s'han triplicat. Perdó, hi ha dues menes de tipus de creuers, de turistes, de passatgers, els de trànsit i els de base. Això és important tenir clar la distinció. Els de trànsit són els que s'han embarcat a algun altre port, el creuer arriba a Palma, baixen i pugen el mateix dia, aquests serien els de trànsit, i llavors hi hauria els passatgers de base, que s'embarquen i desembarquen a Palma. Venen d'una altra banda per pujar per primer cop al creuer a Palma, fan el creuer i després desembarquen i se'n tornen a Alemanya, per exemple. D'acord? Són dos diferents tipus, també des del punt de vista econòmic té la seva rellevància. En qualsevol cas, veiem com els darrers, abans de la pandèmia, els darrers 13-14 anys, els passatgers de trànsit s'han triplicat a Palma i els de base s'han duplicat. Sobretot els darrers 2-3 anys, 4, dels 16, fins llavors era molt constant i llavors té una mica de creixement. Per tant, crec que es pot dir que és una certa aposta. En termes relatius és molt major el creixement de la ciutat de Palma en termes de turisme de creuer que el que hi ha hagut a nivell mundial, en termes proporcionals. També pot ser que l'origen, el punt de sortida sigui diferent, però bé. Però, a més, l'altra dada també interessant és quan mirem a la Mediterrània i observem quins són els principals destins, els principals ports pel turisme de creuers. Aquí tenim un mapa. Les boletes aquestes són en funció del nombre de passatgers. I veiem com aquí les més grosses són les Illes Balears, Barcelona, Roma, que diu Civitavecchia, d'acord? Que són uns més de 2 milions. Si mirem les dades de l'any 2019, veiem com les Illes Balears, i a l'hora de parlar d'Illes Balears, sobretot és Palma, també hi ha un poc d'Eivissa, que és l'altre port de les illes que pot rebre barcos grossos, però, per tant, no és només Palma, però en gran mesura és Palma, és el segon destí en termes de turisme de creuers de la Mediterrània, qual és una xifra força relativament impressionant, per davant de Roma, per exemple, només per darrere de Barcelona.
dins del que és la Mediterrània. Un tema rellevant en el debat posterior, que no en parlaré especialment, tot i que està a la base de bona part o de part de les coses que diré, és el fet de l'estacionalitat o no del turisme de creuers, que és un tema sempre rellevant i que serà rellevant en part de l'anàlisi que faré sobre els informes, sobre els estudis, sobre l'impacte econòmic que es faran. Aquí he posat només, per simplificar, no per res, els turistes de trànsit. De fet, ens podem fixar en la carbassa, que és de l'any 2019, i veiem que ja mostra un perfil estacional. No és una activitat turística que permeti desestacionalitzar. Veiem que va del maig fins a l'octubre. Potser, si féssim una anàlisi una mica més fina, potser diríem que és una mica menys estacional que altra mena de turisme, potser, però a grans trets no hi ha gaire diferència. Clar, això és fins aquí. I a partir d'aquí, què? Com deia, hi ha hagut la pandèmia, que va tenir un impacte gros en el turisme de creuers. I el que mostren les xifres, les previsions, per exemple, aquestes tenim aquí de CLIA, que és això de CLIA, ho mencionaré alguna vegada, és l'Associació Internacional d'Empreses de Creuers. Per tant, bona part de les xifres són seves, que poso, no totes, però bona part són seves. Veiem com les previsions són d'una recuperació, de tornar, no sé si totalment a la tendència que hi havia abans, però sí de tornar a créixer i superar els nivells que hi havia abans, just l'any anterior a la pandèmia. Alhora surten moltes notícies de la demanda de venir a Palma per part de les navilieres, per part de turistes, etc. Per tant, sembla que després d'aquest peron, d'aquest parèntesis donat per la pandèmia, les coses reprenen, encara no amb el mateix nombre, especialment en termes de passatgers i en termes de barcos, està reprenent i és probable que reprengui les xifres i la tendència que hi havia abans de la pandèmia. Per tant, aquesta és una mica la foto una foto sobre les dades al respecte. Bé, crec que es pot dir que hi ha hagut una certa aposta de Palma per aquesta mena de creuers. Val la pena, ha estat una bona aposta, convé. Aquí em centraré a parlar del tema econòmic. Convé. Quin és l'impacte econòmic del turisme de creuers a Palma? Hi ha molts informes que han intentat, que fan una anàlisi per respondre a aquesta pregunta. Molts, no només per Palma, contínuament, segurament, si llegiu la premsa, veieu notícies de Barcelona, de notícies d'altres ports, en aquest cas normalment llegim coses sobre ports espanyols, que fan aquesta anàlisi. Aquí en poso 3, concretament, sobre Palma. El 2022 és el més recent, el 2018, just abans de la pandèmia, i el 2015. M'agradaria dir diverses coses sobre aquests informes que normalment llegim a premsa o als mitjans, o són mencionats o són ressenyats als mitjans. Primer, sovint, la gran majoria de les vegades, estan finançats per la mateixa indústria. Aquí veiem, per exemple, el segon, que està directament pagat per la indústria, per l'Associació d'Empreses de Creuers. I això, com a mínim, és una dada que val la pena de conèixer. Segon, en el primer dels casos, en teoria, pel que puc llegir, és un informe que està fet per a la Comissió Europea. Per tant, no està fet per la indústria. Però fixeu-vos que, de fet, és la mateixa consultora. Deloitte, segurament heu sentit tots a parlar, és una consultora internacional molt important, que s'ha fet un tip de fer informes per a CLIA. Bé, n'ha fet un per a la Comissió Europea. Bé, em sembla tampoc irrellevant. Finalment, el tercer, el que ara dedicaré un poquet més de detall, no molt més, però un poquet més a parlar-ne, és un que s'ha finançat per Port de Balears, Cambra de Comerç, i s'ha fet per companys d'aquí de la UIP, i el mencionaré. La base, la meva crítica que després faré metodològica, els tres informes, de fons és la mateixa. Tot i que després, argumentaré després, si em permeteu d'aquí un parell de transparències, parlaré una mica més de l'informe de la UIP, perquè és el que crec que fa bé, treballa bé la metodologia que fa servir per aportar dades. Per tant, en aquest sentit, em sembla un bon informe, tot i que criticaré
la base, els fonaments i el que podem entendre de l'informe a partir de la metodologia. Els 2 primers informes, ja deixeu-me que ho expliqui després, quan hagi explicat una mica com van aquests informes, em semblen informes molt dolents, que com a economista, quan un ho llegeix, fan una mica de, no sé quina és la paraula, no sé si una mica de vergonya o això. Intentaré després explicar el per què. Què intenten fer aquí aquests? Què intenten fer aquest informe? I els altres, la idea de base és la mateixa perquè tothom, tots els informes es refereixen a la metodologia aquesta input-output. Intenten veure el càlcul dels impactes del turisme de creuers a Palma. Llavors, a partir d'aquí fa falta, quan parlem d'impacte econòmic, què vol dir això? Hem de triar algun indicador econòmic. I aquí em posen 2, d'acord? I 2 indicadors correctes i adequats. El valor afegit brut, que més o menys sabem el que vol dir, és el valor de la producció menys els costs dels inputs que s'han d'importar, que es duen de fora de les Balears, d'acord? I un altre indicador econòmic també interessant és el dels llocs de treball creats, d'acord? Llavors, a partir d'aquí intenten fer, es fa aquesta metodologia, el que intenta és primer veure l'efecte directe, baixa un turista a Palma i se'n va a un restaurant i gasta 100, posem per cas. Doncs gasta d'aquests 100, el restaurant ingressa 100 euros, per exemple. Ara bé, suposem que a part del que menja hi ha caviar, que no és el tipus de turisme precisament que gasti caviar en general, és una de les idees crec que val la pena tenir sobre el turisme de creuers, però el caviar clarament és un producte que importem, que no tenim aquí a les Balears, que l'importem. Lògicament, l'impacte econòmic d'aquesta despesa no pot ser 100, perquè una part important, 50, consisteix, se'n va cap a Rússia per dur el caviar, si és aquest el cas. Per tant, el que pot quedar és 50, i això seria el valor afegit brut, directe, d'acord? Que ve d'aquesta despesa de 100, 60 se'n van per pagar el caviar, queden 40, que es paga als treballadors d'aquí, el local i el peix que pesquen els pescadors de Mallorca. Això seria l'efecte directe. Però, a més, llavors hi ha com genera un efecte multiplicador amb la resta de l'economia, que és el que es diu efecte indirecte, té una despesa que els proveïdors, el peixater que ha venut el peix, té uns ingressos que a la vegada paguen els pescadors, paga, algú altre compra uns productes, etc. I llavors efectes induïts, que bàsicament són els treballadors, la despesa dels treballadors, gent que treballa al restaurant, que treballa a la peixateria, que té una despesa i que, per tant, això també genera, traspua la resta de l'economia de la ciutat, en aquest cas. I això és el que, dins d'aquesta metodologia input-output, hi ha models matemàtics que calculen, tenen els seus multiplicadors, els seus coeficients, i permeten calcular això, el valor afegit brut directe, l'indirecte, l'induït i el total. D'acord? Per trobar les xifres, aquest estudi que va fer va ser unes 2.000 entrevistes en el que són els agents del sistema econòmic dels creuers, que són els creueristes de base i de trànsit, i llavors també la tripulació que baixa, les navilieres, consignataris, inversió pública, activitats aeroportàries. D'acord? Molt resumidament, els passatgers de trànsit ens indiquen aquí en el mateix informe, passen unes 4 hores de mitjana al port, essent al centre de Palma la visita més demandada. Això és rellevant, pel que direm més endavant. Al voltant d'un 20%, d'altres informes he llegit xifres similars, dels passatgers de base passen uns quants dies a Palma, o abans de pujar al barc, o al creuer, o després. 2, 3, 4 dies, aquí diu 4,2 de promig. La despesa del turista de trànsit, 72 euros. La despesa del turista de base, comptant aquests dies extras, 155 euros. Això és el que en treuen d'aquestes entrevistes i d'aquest treball de camp. D'acord? Penseu que cada cop més els creuers el que volen és que la gent gasti el propi creuer. Això és part del model de negoci d'aquestes empreses. Resumint tot això, i al darrere hi ha un treball aquí analític d'utilitzar la metodologia, les taules input-output, etc. El resum, que sovint se'n fa, perquè és un resum bo i que després es reprodueix críticament als mitjans de comunicació, per aquest informe i pels altres que mencionaré després. Aquí un resum és
250 milions d'euros de valor afegit brut total i 5.700, uns 5.000 llocs de treball creats. Aquest és un resum. Aquest és l'impacte econòmic. Diries, això és bo, positiu. Si ens quedem aquí i no anem més enllà, per això hi ha a vegades aquesta, per una banda, guanys econòmics, per altra banda, el tema mediambiental. Quin és el problema? Que l'anàlisi que ens permet aquesta metodologia, que té la seva lògica de ser, la seva utilitat, etc., no la nego, però que presenta limitacions i que, per tant, hem de tenir-les en compte a l'hora d'avaluar els resultats que ens indica. És que és una anàlisi incompleta que no té prou en compte costos d'oportunitat que genera aquesta, en aquest cas, la demanda de turisme creuer, perquè hi ha pels supòsits que hi ha al darrere del model. Els supòsits sobre els preus, la demanda, l'oferta, etc. Quina és la idea? Quin és el problema principal que jo hi veig? Com deia, el que pretén aquesta metodologia és estimar, aquests informes, és estimar l'augment de l'activitat econòmica, associat amb aquesta despesa que duen, per exemple, els turistes dels creuers al baixar Palma. Quin és el supòsit clau que hi ha al darrere? Que les activitats que es dediquen a respondre a aquesta demanda senzillament aconsegueixen els recursos sense cap problema. Els recursos flueixen lliurement en aquesta activitat econòmica i a les indústries relacionades, a la peixateria, etc. D'acord? Se suposa implícitament que aquests recursos no s'estaven utilitzant enlloc més. No s'estaven utilitzant ni a cap altre sector ni enlloc. Per tant, no hi ha cap problema. Això vol dir que aquesta forma d'estimar l'impacte econòmic compta els aspectes positius, les influències positives, l'increment de demanda, però no les negatives. No el fet de que si tenim uns recursos que es feien servir abans en d'altres sectors, ara passen a utilitzar-se en aquest sector del turisme de creuers. Això s'obvia. I això és rellevant, com intentaré explicar després. En veritat, el resultat principal del xoc que es vol estimar, en aquest cas concret del turisme de creuers, el que fa és modificar el patró d'activitat econòmica que hi ha a la ciutat o hi ha a la regió en qüestió. D'acord? Potser hi ha un increment de l'activitat econòmica en termes nets, potser no. D'acord? L'activitat econòmica incrementarà en termes globals i nets si els recursos que s'hi dediquen, que s'hi fan servir, prèviament estaven desocupats, per exemple, els treballadors, si hi havia algú a l'atur, per exemple, o hi havia locals buits, o carrers buits, d'acord? Llavors sí que suposarà. O, per exemple, si el que tenim és un desplaçament de recursos des d'una indústria menys productiva cap a una indústria més productiva. Llavors també hi haurà un increment global de l'activitat econòmica. D'acord? Per tant, això i això. Ara bé, això és així, doncs aquesta és part de les coses que crec que a Mallorca podem intuir i a Palma no són bons supòsits i per tant hem de ser cautelosos a l'hora d'interpretar aquestes xifres d'increment o d'impacte econòmic. Abans, per tant, deixeu-me aquí que llegeixi aquesta cita tret d'aquests articles que precisament comenten al voltant de quines maneres es pot avaluar l'impacte econòmic de determinada activitat, no només del turisme de creuers, però d'altres, diu: les estimacions d'input-output dels impactes sobre l'activitat econòmica en general o sobre variables específiques com l'ocupació solen ser sobreestimacions, molt sovint per molt. De fet, aquestes estimacions fins i tot poden equivocar-se en la direcció del camp. Per tant, no estic dient res nou, res que no s'hagi dit abans. D'acord? Deixeu-me que acabi en aquest primer apartat, en aquesta primera part al voltant dels informes. Abans he posat 3 informes, d'acord? He mencionat 3 sobre Palma, 2 de Deloitte i un de la UIP, Cambra de Comerç i Port. I, de fet, tot i que la crítica que he fet a la metodologia utilitzada és la mateixa per tots 3, el de la UIP em sembla ben fet amb la metodologia que s'utilitza, d'acord? Més enllà que explica més detalls, etc. Què fan els de Deloitte? Tant en un informe com en l'altre. Agafo l'exemple aquest del restaurant. La persona que va, el turista que baixa de Port a la ciutat i va a un restaurant i gasta 100. Compten dins aquests 500 milions, en un cas 520 i l'altre 468 milions, compten els 100 euros que es gasta al restaurant. Tant li fa si dins aquests 100 euros
60 han anat a pagar el caviar que ve de Rússia. Això, òbviament, no té cap sentit. Ni tan sols, és a dir, fer malament, utilitzar malament el que és la metodologia que pretenen utilitzar. Per tant, clarament, aquests informes, a més d'aquesta crítica, de compartir la mateixa crítica metodològica, tenen aquesta manera de comptar, que òbviament sembla destinada a que com més grossa sigui la xifra, que millor. Sembla aquesta la intuïció hi ha al darrere. Almenys això és el que jo en dedueixo. Especulo de fer-ho d'aquesta manera, que clarament no és una bona manera, quan un hi pensa en termes econòmics. Per tant, els informes que tenim fan, al meu parer, i no el meu parer, el que sembla, una avaluació incompleta d'aquest impacte econòmic. Hi ha, segurament no, segur que hi ha més aspectes a ressaltar, però jo ara en ressaltaré un. Un d'aquests costos d'oportunitat que no es tenen en compte, que he mencionat abans, de rebre i de pretendre satisfer la demanda turística. Quin és aquest cost d'oportunitat que jo ara vull ressaltar aquí? Crec que és un cost d'oportunitat important. No dic ni que sigui el més ni que sigui l'únic, però crec que és important i és el que jo em centraré. Quin és el recurs escàs que passa a utilitzar a satisfer la demanda del turisme de creuers? És la ciutat mateixa, l'entorn urbà, el territori i part de les seves infraestructures. Aquest era un recurs que ja s'estava utilitzant per, com després desenvoluparé, altra mena de turisme. D'acord? Per altra mena d'activitats. I que ara passa a ser utilitzat també pel turisme de creuers, amb la conseqüència d'aconseguir que hi hagi un increment important, perquè, a més, aquestes són les característiques del turisme de creuers en moments determinats, la congestió és molt alta. Una altra forma de parlar d'això és la terminologia que fem servir, que hem llegit i que sovint coneixem, la de la massificació turística. Clarament, el turisme de creuers té un impacte en la massificació turística. Però aquesta massificació no només pot molestar els residents, no només pot tenir un impacte mediambiental, sinó que, i aquesta és la part, crec que jo ara ressaltaré, aquestes properes transparències, és que té un impacte econòmic també, negatiu, que destrueix valor econòmic. D'acord? I això és el que intentaré argumentar aquestes properes transparències. Què entenem per massificació? Per una banda tenim el nombre de turistes que hi ha, una certa densitat, i per altra és la percepció que en fan, jo ara aquí em centraré en la percepció que en fan els mateixos turistes, alguns turistes, d'aquest nombre de turistes. La percepció dels residents també, però a mi ara m'interessa més la dels mateixos turistes. D'acord? Els mateixos, no necessàriament dels turismes de creuers, sinó altres mena de turismes que també té la ciutat. Bé, quan hi ha una avaluació negativa, quan afecta negativament, quan l'experiència, que a grans trets és psicològica del mateix turista, és negativa perquè el nombre de turistes que hi ha és molt grossa, perquè hi ha una elevada congestió dels entorns en el que sigui que s'està movent el turista, aleshores és quan es parla de massificació turística. En anglès es fa servir la terminologia d'overtourism. D'acord? Aquí faré dues consideracions, una de més general i molt més curta i una de més ja una mica més concreta, més micro, però que m'hi extendré una mica més. La més general és fer una passa enrere i preguntar-nos al voltant del model econòmic de les Balears, el model turístic de les Balears les darreres dècades. D'acord? Aquesta aposta que ha fet Palma pel turisme de creuers sembla, en certs sentit, posar més llenya al foc. I fa falta, és a dir, tenir en compte que tenim un model econòmic que fa molts anys que incorpora, que creix en termes de places turístiques, en termes de població, etc. Fa falta, és un turisme que interessa, fa falta més turistes, especialment amb aquest perfil. Fixeu-vos, en aquest gràfic de la dreta tenim les pernoctacions de turistes a Palma. Veiem com temporada alta i alta plus. Alta més vol dir des de maig a octubre, si recordo, el mig any de temporada alta. Bueno, Palma, sense comptar aquest turisme de creuers, ha crescut molt. Si recordo bé que ho he mirat abans, aproximadament 1 milió de turistes del 2005 al 19, en 15 anys. Déu-n'hi-do, són més d'un 20%.
Per tant, no és que faltin turistes a Palma. Interessa amb totes les problemàtiques que m'imagino que els que esteu estudiant la carrera, l'assignatura ja ho heu vist, i els altres que seguiu l'actualitat, doncs, tot el que vol dir el model econòmic en termes d'increment de població, de congestions, en diferents entorns, el que vol dir el mercat de treball, etc. Fa falta. Fer a curt termini vol dir desplaçar l'oferta i a llarg termini vol dir seguir creixent com vam creixent fa molts anys. Que bàsicament, per tant, també suposa més congestió i més massificació turística i no, perquè també és via increment de llocs de treball, etc. La segona consideració una mica més concreta, més micro, que és veure o pensar, aquí el que faig és una reflexió, sense fer una anàlisi molt economètrica en absolut, és una reflexió a partir de dades, és quin impacte té aquest turisme de creuers a Palma en el patró d'activitat econòmica de la ciutat. D'acord? I, per tant, aquí ve aquest tema de dir en quina mesura aquesta demanda, aquest turisme de creuers, té un cost d'oportunitat, com afecta els recursos que es dediquen a aquest turisme de creuers a altres indústries, en aquest cas, com que em centro exclusivament al tema del turisme, d'altres segments turístics. I aquí crec que val la pena de plantejar la dicotomia entre el turisme de creuers i el turisme d'hotels boutique. Deixeu-me mirar com vaig de temps. D'hotels boutique. Hi ha hagut també una relativa, aquí tenim un gràfic aquí del 2002 fins al 2018, un cert creixement en termes de places, un nivell molt menor, són hotels relativament petits, del que són els hotels boutique al centre històric de Palma. D'acord? Són hotels que s'han obert a palaus, antics palaus, cases senyorials, principi de 4 estrelles superiors, 5 estrelles, etc. La tipologia de turisme és un turista internacional, al nivell econòmic, perfil cultural, amb una certa estada, gastronomia, compres, cultura, etc. I que alhora genera una certa sinergies als barris, sobretot al centre de la ciutat. Que el turisme també té crítiques, que si gentrificació, que si turitització, etc. Jo ara aquí no hi entraré amb aquestes crítiques, que poden ser vàlides, i no sé si després en volem parlar o no, però no hi entraré. En qualsevol cas, això és part del que és el producte, per dir-ho d'aquesta manera, el producte turístic de Palma. Dels productes, és un dels productes. Quina interacció hi ha entre els dos segments? Entre el turisme de creuers i el turisme dels hotels boutique, hi ha alguna mena d'interacció? A priori, la interacció podria, no està clar quina és, podria ser complementarietat. És a dir, que un reforcés a l'altre. De quina manera podria ser així? Per exemple, perquè els que venen amb creuers i visiten Palma, es diuen, mira, m'ha agradat, he estat només unes hores, m'ha agradat, tornaré d'aquí X, l'any que ve, l'any a sobre, d'aquí uns mesos, i m'allotjaré en un d'aquests hotels boutique. Podria ser, a priori. L'altra opció és que hi ha una certa substitutibilitat. Atraure un tipus de turisme vol dir expulsar-ne un altre. Per tant, tindríem cas aquí de substitubilitat. La hipòtesi que jo ara intentaré desenvolupar, que és la que crec que és més raonable, amb la lògica econòmica que hi ha al darrere i amb les poques dades, és la de la substitució-expulsió. Per dos motius. Primer, el turisme de creuers massifica la ciutat i afecta negativament el que és l'experiència, el valor econòmic que se'n treu dels turistes d'aquests d'hotel boutique, que tenen un perfil relativament diferent, més interessant en termes de que generen més despesa, deixen més diners, etc. Primera idea. I segona idea, el turisme de creuers expulsa els turistes, expulsa entre cometes, perquè es pot expulsar que n'hi hagi menys, o que els que venen estiguin disposats a pagar menys diners, expulsa els turistes dels hotels boutique. D'acord? Hi ha evidència empírica d'això de Palma? Jo no la tinc, i si n'hi ha algú la coneix, m'encantarà. Si hi ha evidència sobre investigacions que s'han fet dels dos fenòmens en d'altres destins, a d'altres bandes. Això és una mica el que ara aquí argumentaré. D'acord? No és Palma, però bé, el que passa a altres bandes ens pot informar sobre coses que poden passar a Palma, també. Aquest és un article publicat ja fa uns quants anys sobre una investigació sobre la Costa del Sol a Màlaga, d'acord? On es pregunta això, al voltant de la capacitat de càrrega
amb un destí de costa. El concepte aquest de la capacitat de càrrega està molt lligat amb el de massificació, està intrínsecament lligat, etc. Però, bàsicament, simplificant molt, els investigadors aquests van passar una enquesta en els turistes d'aquest destí, els demanava: hi ha massa turistes al lloc on passes les vacances? 49% estaven en desacord. 24% ni d'acord ni desacord. 26% hi estaven d'acord. Per tant, 26% dels turistes preguntats deien que hi havia massa turistes a llocs on passaven les vacances. Això és poc o molt. A l'article venen a dir, diuen que és poc o molt. Costa de saber-ho. I llavors fan referència a un article antic, aquí, aquest que menciono aquí, de l'any 86, que diu això, que té un criteri. Si més de 2/3 dels visitants diuen que està massificada, sembla probable, això és un criteri general, no sobre Màlaga, sinó un destí al qual se'ls demanen als turistes si el destí que estan visitant està massificat o no. Si més de 2/3 dels visitants diuen que està massificada, sembla probable que la capacitat de càrrega del destí s'ha superat. Si menys d'un terç creu que hi ha massificació, l'àrea es troba per de sota de la capacitat de càrrega. Cap problema, sembla que diu. Entre míquids d'aquests nivells, qui lo sap. Sembla un criteri absurd, per dos motius. Primer, hi ha un error metodològic a base, que és una mica el tema de la mostra. Aquí la mostra és endògena. Això només es demana als turistes que estan en aquell destí. Els que l'any passat hi van anar i els semblava que hi havia massa gent, ja no hi han tornat. Per tant, només es demana als que estan allà. D'acord? Per tant, aquí hi ha un problema d'endogenitat, clarament, de la mostra de qui se li demana. S'hauria de demanar d'altra gent, etc. Per tant, aquest primer problema. Els que es veuen afectats per la massificació turística ja no hi van. O si hi van, estan disposats a pagar menys, que és una altra qüestió també. Però després, un terç és molta gent, o un 26% també és molta gent. Especialment quan aquest terç, com ens diu el mateix article, són els turistes que tenen un perfil de nivell econòmic major amb una major disponibilitat a pagar. Per tant, dir que si està per sota d'un terç no hi ha cap problema, em sembla que no té molt de sentit. En qualsevol cas, hi ha turistes, i això sí que ens ho mostra aquest article, que els hi molesta que hi hagi massa altres turistes, i a més són els turistes amb un perfil econòmic potencialment més interessant, amb una major disponibilitat a pagar per estar-se en el destí en concret. Això és a Costa del Sol, Màlaga. Hi ha d'altres investigacions, i ara aniré ràpid. Berlín. A Berlín també es va demanar, es va fer una anàlisi similar, i molt més ràpid, sobre mirant els comentaris a TripAdvisor, etc. I bàsicament el que es mostra és aquesta corba en forma d'U invertida, en la qual als turistes els agrada que hi hagi els turistes, fins a un cert punt, a partir del moment, ja no els agrada que n'hi hagi tants i tenen una valoració negativa. Per tant, bé, la massificació turística és percebuda de vegades, a partir d'un cert nivell, negativament pel mateix turista, d'acord? Després hi tornaré a això. Les mateixes empreses de creuers això ho admeten, el qual també em sembla significatiu. Efecte expulsió, evidència d'efecte expulsió. També hi ha investigacions que intenten estudiar si en determinats destins el turisme de creuers ha expulsat o no turisme d'estada, més enllà que sigui turisme d'hotel botic o no, turisme d'aquest que va a un hotel i que s'allotja uns quants dies d'allà. Aquí menciono dos articles, un que mira les Illes Caimà, altre 15 illes del Caribe, tot un seguit d'anys, etc. Els resultats empírics no són gens concloents. Per les dades que utilitzen, tenen dades molt limitades, etc. Per tant, els resultats no són gens concloents en termes economètrics, en temes d'anàlisi empírica, que efectivament un tipus de turisme expulsi l'altre. Ara bé, en els dos articles, les conclusions, els autors, acaben dient, per exemple, centrem-nos en el segon. Diu, el turisme d'estada i el de creuers són substituts. Hi ha una expulsió, crowding out, en anglès que diuen ells, del turisme d'estada pel turisme de creuers. Per tant, els resultats empírics són positius, però també llegint-los, les dades són molt limitades, etc. No és gens fàcil veure aquesta interacció en una evolució dinàmica, quan passen moltes coses al mateix temps, etc. Resumint, el turisme, fins ara, el turisme, aquesta part darrere, si més no, el turisme de creuers, amb la massificació de la ciutat,
afectaria negativament altres segments turístics potencialment més interessants. A l'hora de dissenyar una estratègia turística per a una regió o per a una ciutat, això sembla que molts de vosaltres aquí sou estudiants d'economia, però si n'hi ha també d'administració d'empreses, el fet d'estratègia empresarial, una de les idees claus que ens explicava el Michael Porter, que ens explica el Michael Porter quan ens parla d'estratègia d'empresa, és que una bona estratègia vol dir que has de triar. No pots pretendre fer-ho tot, sinó que una bona estratègia implica renúncies, saber què has de fer i què no has de fer. Si no, no tens una estratègia o no tens una bona estratègia. D'acord? No es pot fer de tot a palma, no convé fer de tot a palma, almenys si el que vols és tenir un bon negoci. Per tant, hi ha bones raons, crec, o almenys això he intentat argumentar d'una forma d'aquesta mena de reflexió, per pensar que el turisme de creuers és un mal negoci per Palma. A partir d'aquí, convé regular. Si ens creiem aquesta premissa, convé reduir per limitar o per reduir l'afluència d'aquest turisme. El que faré ara és parlar de la regulació que tenim a la ciutat. Són 5-10 minuts i ja acabaré. Per què regulació, entre cometes? Aquí poso la regulació del turisme de creuers. El cas de Balears o el cas de Palma, més concretament, hauria de dir. Per què regulació, entre cometes? Perquè, de fet, més que una regulació és un acord. Sí, suposo que heu llegit aquests darrers mesos o aquests darrers anys. És un acord voluntari entre el govern balear, sobretot el govern balear, i CLIA, l'Associació d'Empreses de Creuers, a nivell internacional. Aquí em sembla interessant dir que bàsicament és un sector on hi ha 4 grans empreses que controlen el 80 o el 90%. El 90% del sector. Per tant, un sector molt concentrat, el qual també facilita aquest acord. Segons s'explica, això està tret d'un article de fa un parell d'anys al diari Ara Balears, segons s'explica des del govern, les mateixes empreses de creuers entenen que s'han d'autoregular, perquè són els primers que no volen coincidir amb 15.000 persones més. Bé, això és una evidència més indirecta de que la massificació turística és dolenta per l'experiència turística. I si ho és pels turistes que van amb creuers, encara més ens podem imaginar pel diferent perfil, etc., dels turistes que van als hotels boutique. En què consisteix aquest acord? 3 creuers màxim al dia, un d'ells un megacreuer és més de 5.000 passatgers, hi havia excepcions l'any passat, enguany ja no n'hi ha, etc. En cap cas es diu, per cert, aquest acord no està disponible. Bàsicament, llegeixes a través dels comunicats de premsa del govern, que ha fet comunicats de premsa, però aquest Memorandum of Understanding, que n'hi diuen, no està disponible. Diu, en aquest comunicat, diu, en cap cas es podran superar els 8.500 creueristes diaris en còmput setmanal. Què vol dir això de en còmput setmanal? No està clar. Si un dia, almenys jo no ho tinc clar, he intentat esbrinar i no ho he acabat de descobrir. Si un dia n'hi ha 16.000 i l'altre dia n'hi ha 0, el promig és 8.000. Això entra dins l'acord o no? No queda clar. Quina avaluació em faig d'aquest acord? Què em sembla? N'hi ha prou? I aquí el n'hi ha prou pot voler dir 2 coses. És prou estricte? El resum que mirant les dades va fer aquest en Jaume Martorell al diari que l'Ara Balears fa un parell d'anys, és que no suposa massa diferència respecte al que va passar el 2019. Una reducció d'un 7% del trànsit en les escales, només un 11% dels dies que van arribar creuers s'hauria infringit l'acord, etc. Per tant, aquest acord no suposaria una reducció significativa respecte al que teníem el 2019, sinó, si un cas, evitaria un creixement futur. El qual, millor que res. Si seguíem amb la tendència, és millor posar un topall al creixement que no pas no posar-lo. Ara, tenir clar que el que fa és no limitar enrere, o almenys no significativament, no reduir, sinó evitar creixement futur. L'altre problema o l'altre dubte que pot generar aquest acord, aquesta regulació, és que és voluntària, per tant, es complirà o no. Bé,
això el futur ho dirà, però si segueix havent-hi un interès, una demanda, etc., les navilieres compliran o no. Un punt a favor és aquesta concentració del sector, que són només 4. És fàcil, com sabem, els que heu fet economia industrial, és més fàcil mantenir acords col·lusius entre poques empreses que si són moltes empreses. Per tant, això seria a favor, però bueno, cal veure també què passarà d'aquí 5 anys. O d'aquí 3 ja, 3 o 4, perquè ja es va aprovar fa 1 o 2 anys. L'altra qüestió, que també em sembla rellevant, que jo aquí, és que aquest acord, almenys al meu parer, clarament infringeix la llei de la competència. És a dir, que hi ha un seguit d'empreses que es posen d'acord per limitar l'oferta. Bueno, jo ara no em queixaré en aquest cas, però és cert. Aquesta crítica ha sortit també a la premsa i em sembla una crítica raonable. Bé, potser les lleis, els experts en competència ens diuen que hi ha excepcions, però no sé si aquesta seria una o no. Quines alternatives regulatòries hi hauria? Si no en tenim, o que podem posar sobre la taula a un acord. Clar, quan volem reduir fluxos podem fer-ho de 2 maneres. Limitar la capacitat, o bé limitant la capacitat d'oferta, o bé posant quotes. L'acord aquest que consistit és posar una quota, tants barcos amb tanta gent, són quotes, però bueno, una altra forma és limitar la capacitat. A Barcelona fa uns anys van reordenar el port amb la idea de reduir les terminals. Al final la cosa no està clar que els hagi sortit bé en el sentit de reduir el nombre de creueristes, etc., però clarament la capacitat de la infraestructura limita l'arribada de barcos, etc. Per tant, el que no s'ha de fer és ampliar el port, si és que un no vol més turistes de creuer. L'altra forma de reduir fluxes, si un és posant quotes, l'altra és pujant preus. En general, els economistes crec que ens agraden més la idea de pujar preus. I aquí els preus poden ser de 2 tipus. Un, els amarres dels barcos, dels creuers que paguen. Ara aquí especularé, clarament. Són preus molt baixos o no? I aquí una reflexió és com és que tenim tants visitants a Palma i a Barcelona, més que a Roma, que Barcelona i Palma són ciutats molt maques, però Roma també. Clar, aquí poden haver-hi motius, no? Que el port està a prop de la ciutat i aquí facilita l'experiència turística de baixar, pujar als ports dels creuers que van a Roma, potser tenen una situació una mica diferent, hi ha 3 ports més petits, etc. Per tant, pot haver part de l'explicació. Però una possible explicació és que els preus dels amarres que paguen les empreses siguin molt baixos. Això és una especulació que convé, que jo mateix he de mirar, que d'investigar una mica més, d'acord? Per saber si és aquest el cas o no. D'acord? En qualsevol cas, els preus dels amarres, també pel que tinc entès, no els fixa aquí a Palma. Es fixen des del Ministeri de Madrid. Per tant, aquí el tema de les competències, qui té competències, l'autonomia, el govern central és un tema també rellevant a l'hora de plantejar-se la regulació o no. L'altra forma de pujar preus és amb l'ecotassa, amb la taxa turística. D'acord? Clar, aquí veieu aquí les taxes en funció del tipus d'allotjament o del tipus de turístic. Hotels de ciutat de 4 o 5 estrelles, 4 euros. Turistes de creuers, 2 euros. Quan, de fet, hi ha bones raons per pensar que per la congestió que generen, per les externalitats que generen i pels diners que deixen, convé molt més posar taxes turístiques força més elevades en els turistes de creuers que no pas en els turistes d'allotjament. És raonable. Potser, això és una mica més d'especulació, la força negociadora que ha tingut el govern balear ha sigut, si no arriba a un acord, pujaré l'ecotassa. Això també és especulació pura. Però, bueno, d'acord? Però clarament l'ecotassa de la taxa turística pels turistes de creuer està molt, molt baixa. Hauria de ser més alta que la d'altres, precisament per tema de la major generació de congestió i per fet que deixen menys diners. D'acord? Hi ha hagut altres experiències que ara no, en d'altres bandes, Alaska, que ara no entraré. Conclusions, ràpidament. Les dades ens mostren una aposta de Palma pel turisme de creuers, 10-15 anys abans de la pandèmia, conscient o inconscient. L'avaluació econòmica que se'n fa a través dels informes que contínuament llegim a premsa, informes pagats per la indústria quasi sempre i ressenyats críticament per la premsa,
són una mala avaluació. He intentat explicar el per què. Mala en el sentit d'incompleta. En alguns casos, clarament dolenta, clarament mal feta, com és els casos que he mencionat. Els turismes de creuers generen aquesta congestió, aquesta massificació, que aquests informes no tenen en compte i que té un impacte en el que és el patró econòmic de la ciutat, empitjorant-lo, etc. Com he dit, una estratègia turística per a la ciutat, per qualsevol, per una empresa, per una regió, s'ha de saber què es vol fer i què no es vol fer. I dins aquest paquet de productes turístics, aquesta aposta pel turisme de creuers sembla nociva, sembla perjudicial. Per tant, és des d'aquest punt de vista que el turisme de creuers a Palma seria un mal negoci. I això, com he dit, he deixat totalment de banda els temes mediambientals i els temes pels residents. Per tant, convé regular i convé, la conclusió que jo en trec, és que convé regular, convé limitar l'afluència, d'acord? I això és tot el que us volia dir. Moltes gràcies. Vale, moltes gràcies, Aleix. També se m'ha oblidat dir que és vicedegà de la facultat, a part de tot. I bé, si voleu, podem obrir un torn de qüestions i de preguntes. Vos demano sí que sigueu concrets en les preguntes o en les reflexions i per tal de deixar temps per més gent, no? Deixo de compartir. Sí, crec que pots deixar de compartir la pantalla. Bé, perfecte. Passaré un micro. Bones tardes. Enhorabona, m'ha encantat l'exposició i m'agradaria que vostè fos assessor de Port de Balears o de l'Ajuntament de Palma, en el seu defecte. Li vull afegir una dada. Des de la plataforma contra els megacreuers estem espitjant perquè sigui només un creuer en el dia. Ja ho veurem. Aquesta dada de Màlaga, que era el 25%, se va fer, que no li s'agradava la massificació, se va fer en el 2013. Crec que més a prop a dia d'ara seria més i tampoc no sabem si varen fer l'enquesta en el maig, en el juny o en el juliol o l'agost, que crec que seria diferent la resposta. Això per una banda. D'altra banda, aquests 72 euros dels creueristes que posa de mitjana que se gasten, jo no sé qui ha calculat això ni en base a què ha calculat això. Tenint en compte que els 3 dinars estan inclosos o ofereixen aquesta oferta gastronòmica a dins del creuer, no venen a menjar a Palma, només venen a fer una excursió. Com a molt gastaran els guies que s'empleen per fer aquesta reunió. I el darrer, jo que he vist davant d'esport, pateix directament. I la infraestructura que empleem, una d'elles, per exemple, és la massificació del transport urbà, que deixa en terra els treballadors per agafar turistes perquè passen en el bus complet. Qui creu que té aquest poder adquisitiu, aquests creueristes? És que no entenc les dades en base a què. Quan l'empresa de creuers posa llançaderes 5 euros trajecte i no els agafen perquè el bus és 2 euros més barat, el bus de línia regular, te vol dir el nivell econòmic un poc del turisme que ve. És a dir, jo estic amb vostè que no és massa realista aquest estudi. No, jo les xifres no tinc per què adoptar-les. En qualsevol cas, 72 euros tampoc no són gaire diners. I això és un promig. Quan 72 euros és el promig, hi haurà gent que es gastarà 20 euros i hi haurà gent que se'n gastarà 100. Hi haurà gent que anirà a un restaurant i gent que durarà bocata per fer la caricatura, per resumir, del barco. En qualsevol cas, crec, almenys estem d'acord, que el perfil de la despesa d'aquest tipus
d'aquest perfil de turisme, a priori sembla que és, i tot apunta que és molt, molt, molt menor, tant la relació congestió que generen en despesa que deixen entre una mena de turisme i l'altra, hi ha un desequilibri molt clar. El de Màlaga, sí, això canvia amb els anys. Ara no fa molt sortir a la premsa el director d'una d'aquestes aerolínies que deia els turistes no se'm queixen, els agrada que hi hagi molta gent. N'hi haurà que sí, no, n'hi ha que sí. Però els que no els agrada ja no venen, a vegades. I els que venen, també potser venen i els agradaria que n'hi hagués una mica menys i estarien disposats a pagar una mica més si n'hi hagués menys, etc. Per tant, coses no són blanques o negres, però sí que hi ha bones raons per pensar que un excés d'una congestió redueix la disponibilitat de pagar i, per tant, els ingressos que se'n poden treure a nivell agregat per part de la indústria. Gracias. ¿Más preguntas a casa desde remoto o, bueno, aquí en la sala también? Aquí hay una pregunta en la sala. Hola, buenas tardes. Yo tenía una pregunta al respecto. Ha habido un momento que has comentado el hecho de la regulación y la limitación, ¿no? Lo que tendría unos costes directos en términos de desempleo, imagino. Habría unos costes de dejar de realizar un proyecto que es el que se estaba encaminando hacia centrarnos más en el negocio de los cruceros y, por ejemplo, como has puesto tú el ejemplo, pasar a más, por ejemplo, los hoteles boutique. Entonces estaríamos hablando de una desmasificación turística que llevaría como consecuencia, yo creo, una reducción del empleo, porque estaríamos hablando de una industria más productiva, pero que utilizaría menos recursos. ¿Todos estos costes realmente son insalvables o hay alguna forma de realizar este trasvase de recursos de forma sostenible y que no tenga efectos negativos sobre la economía? Fíjate que yo me centro en un punto, es decir, mi reflexión de hoy o mi charla no va sobre la masificación general en Palma o en Mallorca. No va sobre esto, va sobre un punto muy concreto que es el turismo de cruceros. ¿De acuerdo? Antes he puesto el gráfico ese en el cual vemos el incremento, hemos visto el incremento del número de turistas en Palma en los últimos 10-15 años antes de la pandemia, que había incrementado en 1 millón. La gran mayoría no son turistas de cruceros. Una parte pequeña sí que lo serán porque son turistas de base, de estos de pasajeros de base que suben y se quedan unos pocos días por aquí. Pero la gran mayoría no. Con lo cual, no habría un gran impacto en términos de pernoctaciones, que es lo que medía esa gráfica. Habría un impacto importante en términos de masificación de las calles, etcétera, cuando hay una afluencia importante de turistas de cruceros. Eso sí que sería. En términos económicos, mi punto es que no sería muy importante, porque de hecho ni se crean tantos trabajos y además se destruyen otros y se destruyen otros. Es verdad que habría negocios exclusivamente centrados en el negocio de turismo de cruceros, que esos no tendrían razón de ser, pero la idea es que pueden luego, con una economía dinámica como es la de Palma, pues se crearían otro puesto de trabajos, etcétera, etcétera. Con lo cual, precisamente el punto es que el impacto económico en términos de puestos de trabajo no sería significativo. Al revés, el hecho de renunciar a unos te puede dar mejores oportunidades en otros segmentos. El debate sobre el modelo económico general de las islas, el decrecimiento, todo esto es otro debate que no es para nada, es otro debate. Aquí hay una parte pequeña, esto forma una parte, sí que forma parte de ese debate, pero es una parte pequeña de ese debate. Gracias. Creo que había alguien en casa, no sé si había... Vale, tenemos dos preguntas en casa. Si quieres, doy paso a la sala y voy leyendo los dos chats y ahora las haré. Hola, bona tarda i moltes gràcies per la xerrada. Jo volia entendre una mica millor quins són els sectors d'aquesta oferta turística. Quan dieu la Poça de Palma,
l'aposta de Palma pels creueristes. Qui és aquesta Palma? Bueno, jo quan aquí això sí és una forma potser una mica... No, ho dic perquè si Ports no ho controlem ni els ciutadans balears ni el govern balear, que se controla igual que els aeroports des de Madrid. Llavors, jo soc mallorquina, nascuda a Mallorca, i no n'hi havia de creuers. Efectivament, fa 15 anys que ha començat aquest fenomen. Qui se va ajuntar i va decidir ara llançarem això? Com ho podem controlar els mallorquins en això? Podem. A veure, quan he dit aposta de Palma, també he dit conscient o inconscient, deliberada o no. Però és una forma de dir, quan un veu el creixement, que em sembla que és molt important, el nombre de turistes de creuers els darrers 10-15 anys abans de la pandèmia, això és el que he dit, l'aposta de Palma, però conscient o no, això és cert aquí. I també tens raó, qui ha fet, aquí al darrere sí que hi ha un treball segur. Llavors aquí hi ha, per tant, l'economia política al darrere d'aquesta evolució, puc especular, puc imaginar coses, etc. Jo crec que en el fons és un laissez-faire, és el lliure mercat aquí, en el qual les institucions públiques no s'hi deuen haver fixat durant molts anys, i el port, com més ingressos millor, les empreses de creuers busquen un port relativament atractiu, barat, etc. Però això és especulació. Però és en aquest sentit que segurament, jo diria, segurament és una aposta inconscient al manco des d'un punt de vista ciutadà i d'un punt de vista de les principals institucions públiques. Fins que arriba un moment, m'imagino, que el govern diu, ostres, això està arribant a nivells molt, molt grossos que comença a generar problemes ja no només en termes econòmics o no, si és millor pel negoci o no, si és millor per una estratègia Palma o no, sinó que hi ha una reacció de gent més directament afectada per aquest turisme. Capacitat de limitar, home, jo crec que instruments n'hi ha, limitats, perquè, per exemple, aquí, és a dir, si hi ha una cogestió portuària, que hi és, en teoria, però la capacitat per fixar els preus als amarres, crec, que hauria de posar l'asterisc, que no és d'aquí, sinó que és del Ministeri, per tant, que això no hi és. Però hi ha la taxa turística, per exemple. Això és un instrument que s'utilitza, són 2 euros, però que es podria pujar. Es podria pujar de 2 a 5, a 10, etc. I això hauria de tenir un cert impacte en els fluxos turístics. Per tant, la capacitat hi és. En part, aquesta capacitat es mostra quan hi ha un acord, que de moment sembla que s'està complint. Sembla, perquè jo llegeixo la premsa amb parors que hi pugui haver, etc. És un acord molt suau, molt limitat, però que de moment hi és. Com a mínim, el de la taxa turística hi és. A partir d'aquí, tenim un govern aquí balear d'uns colors, que són els mateixos colors polítics ara coincideixen amb Madrid, que són els que fixen els preus dels amarres. Per tant, capacitat política hi és. Falta veure si n'hi ha prou i si hi ha prou de voluntat política d'exercir el poder que hi hagi per, si és que es té clar que això s'ha de reduir. Aquesta és la primera pregunta. Així com, per exemple, el Palau de Congressos, que va costar molt tirar-lo endavant. Jo, com a persona que no soc economista, vaig entendre que darrere hi havia l'Ajuntament de Palma, primer una hotelera, després una altra. O sigui, jo veia l'empresariat balear darrere d'això i les institucions balears. Però el tema creuerista, jo no sé si són empreses balears les que o estan fent el negoci utilitzant casa nostra. És a dir, les concessionàries... Em sembla que té resposta una mica en el sentit de dir crec que aquí hi ha, per una banda hi ha el port, que fa unes inversions, que permeten uns amarres, etc. Per l'altra hi ha les empreses de creuers que van d'uns preus que es fixen. Per tant, però això és més aviat d'especulació. És veritat, en el cas del Palau de Congressos hi ha empreses hoteleres d'aquí, etc. En el cas del turisme de creuers sembla que no hi estan. De fet, hi ha hagut una de les notícies de no fa molt, és això, l'Escarrer dient que prou limitant els creuers, etc. Tens raó, però aquí hi ha un port que té uns responsables polítics
nomenats pel govern balear i pel govern de Madrid. Per tant, sí que hi ha una capacitat d'actuació política, però hi ha d'haver una certa voluntat política de fer-ho i en part els polítics responen al que volen els ciutadans també. Marge n'hi ha. Vale, bueno, tenemos unas cuantas preguntas en el chat y bien, voy a ordenarlas un poco. Primero hay una pregunta relacionada con la metodología, luego otra con medidas que se toman y después una reflexión, ¿no? sobre otros impactos más allá de los económicos, ¿no? La primera pregunta, voy a empezar por la de metodología, ¿no? y preguntan si hay estudios econométricos sobre el impacto del tot inclòs, si seria més apropiat utilitzar metodologies semblants per veure l'impacte del creuers i si solucionarien els problemes metodològics que has remarcat sobre els estudis input-output. El tema del tot inclòs és un tema diferent. Ara aquí no veig gaire la relació entre el tot inclòs i el turisme de creuers. Per tant... Sí, bueno, no, però hi havia entès que la pregunta era sobre el tot inclòs a Mallorca, no en relació amb el si voleu, aquesta pregunta és de na Carmen. Si vols fer una aclaració per micro, no sé si pots. Potser volia... Ara, això ja especulo també aquí, potser volia dir turisme de creuers. Estudis economètrics sobre el turisme de creuers no en conec cap concretament, més enllà d'aquests de... Tots els que he llegit, tots utilitzen la metodologia input-output. Els articles que he fet referència abans, que critiquen, o que més que critiquen perquè fan palesa les limitacions d'aquesta metodologia, proposen una alternativa, que són els models d'equilibri general computable que es pugui calcular, que és l'alternativa, que bàsicament són models, els quals no en soc expert, però que endogenitzen molt millor els preus, la demanda, l'oferta, etc. Per tant, en aquest sentit, són models que representen molt millor les interaccions que hi ha entre els diferents agents econòmics en una determinada regió. L'alternativa són els models aquests, que posen aquells articles, és fer servir aquests models d'equilibri general aplicat. Però que jo sàpiga no hi ha cap model d'aquests que representi l'economia balear. I no sé fins a quin punt aquests models, fins i tot aquests models d'equilibri general, tenen en compte temes com congestió, com externalitats, etc. Això és un dubte que tinc. Més enllà d'això, estudis més quantitatius, més economètrics sobre el turisme de creuers, no els conec. Tots els que he llegit són informes d'aquest estil d'input-output, sovint amb finançament del mateix sector, de la mateixa indústria. Bé. No sé si te queda clar. No massa. Bé, podem deixar-li una mica que reflexioni i que pensi y bueno, intentaré plantear la pregunta que han lanzado también en el chat, ¿no? Aparte de darte la enhorabuena. Plantean ¿cómo valorarías el establecimiento de un número máximo de personas por guía en el caso de las excursiones organizadas por los cruceros? Es una medida muy parcial y limitada y puede ser discriminatoria también. Sí que és una mesura molt concreta. No conec gens del sector de la guia i tot això, no sé. Crec que el que convé és, més enllà del nombre de turistes que pugui haver per guia o no, que això em sembla ja molt específic, que no crec que tingui molt sentit entrar en aquest nivell de detall, a organitzar si una sortida ha de tenir més guies o menys o no. Això ja em sembla que és un nivell de regulació molt detallista. El que cal és la reflexió sobre el nombre de creueristes general. Aquesta és la reflexió que crec que cal fer-la i a partir d'aquí hi ha coses que es poden organitzar, intentar organitzar, etc. Però, bueno, si hi ha una guia, una guia ha de tenir 10 creueristes o 20, em costa més entrar i veure que s'hi hagi d'entrar en aquest detall.
I abans de deixar la paraula aquí a la sala, que tenim una altra pregunta, tenim aquesta pregunta de si està previst fer un estudi econòmic actualitzat precisament per aportar dades verídiques que donin un contrapunt als estudis citats al principi de la intervenció. A veure, crec que és una bona pregunta, en el sentit que és complicat avaluar, no? En una economia tan diversa, tan complexa com és la Balear, etc., acabar posant xifres. És el que fan aquests informes. 500 milions d'impacte econòmic. Ja està. 5.000 llocs de treball. Això és molt, molt complicat. És el que intenten fer, com deia abans, fa un segon, això, els models aquests d'equilibri general, que intenten ser representacions molt més complexes del que és una economia regional, normalment nacional. D'acord? Arribar al detall de poder quantificar exactament quin és l'impacte en nombres de treballs, de diners, l'activitat global econòmica d'una activitat o d'una altra, això és molt difícil en una economia tan complexa i diversa com és la Balear. Dit això, el que sí que crec que jo he intentat fer és mostrar que aquests informes que pretenen fer això no ho fan bé. No ho fan bé en el sentit que la metodologia no és adequada, és limitada, i que hi ha bons arguments econòmics, de lògica econòmica, etc., que ens diuen que hi ha aspectes potencialment negatius del turisme de creuers. Un informe que pugui quantificar tot bé tenint en compte tots els aspectes, a curt termini no hi serà. Vale, gràcies. Tenim una altra pregunta aquí a la sala. El gran instrumento efectivo, sencillo, a mano que tiene la comunidad del Gobierno Balear concretamente es la ecotasa. Y si digamos, las sombras, las dudas sobre el interés económico del turismo de cruceros, le añades los temas medioambientales y, digamos, la congestión respecto a los residentes, ¿no? Pues yo creo que el caso es como muy heavy en contra del turismo de cruceros. Entonces, desde algún ámbito serio, digamos, con algún peso político, ¿se ha planteado un drástico incremento de la ecotasa, pero pasar de 2 a 10 o a 15 para cruceristas? ¿O esto ni se ha planteado? Yo no lo he leído. Hay algún partido político que a lo mejor propone incrementos de ecotasa significativos. Me imagino que en particular, o no solo, pero también para los cruceristas, pero al menos no los principales partidos políticos que hay aquí. A ver, al final, si lo que se trata es de regular flujos, como he comentado, ¿no? Podemos poner cuotas o limitar capacidad, que es una forma indirecta de limitar cuotas, o subir precios. La praxis, que precios finales se suben vía tasa turística, por ejemplo, ¿no? Bueno, la praxis, la historia nos muestra que esto de la ecotasa, la tasa turística, es un poco políticamente muy complejo, en el sentido de que hay poca voluntad, hay los sectores económicos, los hoteleros, etcétera, están claramente en contra. Entonces, desde su inicio, en el año 2002, si recuerdo bien, ¿no? La ecotasa ha tenido un viaje muy difícil, ¿no? Y eso explica también, me imagino, la reticencia ahora a poner una ecotasa, como estoy de acuerdo contigo, que debería ser mucho mayor que la que hay actualmente, a los cruceristas. Pero al final detrás yo no veo más que temas de economía política, restricciones políticas, ¿no? Ese es lo que veo, y no veo sobre la mesa ningún partido. Uno de los partidos pequeños creo que sí que lo propone, pero en general no parece que esté sobre la mesa como una política propuesta por los principales partidos. Estoy de acuerdo, que sería la medida más claramente efectiva. Ara estava pensant una mica en el que la Carmen, no? La pregunta, que efectivament diu, el tot inclòs és una mica la inversa, si l'he entès bé, del turisme de creuers. El turisme de creuers ve al barco, s'estan allà i baixen a ciutat. En canvi, el tot inclòs, venen a un hotel i s'estan a l'hotel. És una mica la inversa. Què fer-ne d'aquest mirall? No sé gaire què fer-ne. No sé, però és una reflexió que caldrà, que intentaré fer
fer-la més després, però entenc que és la inversa. La idea al final és veritat, aquí hi ha tot inclòs, no ocupa, turisme de creuers, entre cometes, no ocupa territori fora vila, que el tot inclòs sí. Per tant, en aquest sentit, hi ha aquesta... Però també és cert alhora que el turisme de creuers congestiona la ciutat. En canvi, el tot inclòs no. Si el turista se'n va a un hotel de tot inclòs, la congestió a la ciutat, al territori, és molt menor. Per tant, però bueno, és una comparació que em sembla interessant de pensar-hi un poc més. No sé si voleu fer una darrera pregunta. No. Vale. Bueno, de totes maneres, per tancar una mica, hi ha també una felicitació per l'exposició de part d'algun assistent remoto i posaves atenció també en aquests aspectes medioambientals i d'efectes negatius en los residents, ¿no? que ha mencionat el professor Lozano ara. I bé, pues, si vos sembla, podem deixar aquí. Jo crec que ha estat una xerrada interessant, no? Nos ha parlat d'aquestes metodologies, aquests estudis que, bueno, les metodologies podrien ser millors, no? Quan menys, i també una mica d'aquests efectes, no? entre el desplaçament d'un tipus de turisme frente a un altre que pot ser més interessant, una mancança d'estratègia, no? Sobre què és el que volem i bé, una mica com resumen. Moltes gràcies. Gràcies a la facultat per la invitació. Gràcies al vicedegà. I gràcies a vosaltres per assistir. I també als que estan en la sala, moltes gràcies per assistir, i als que esteu a casa, pues, també moltes gràcies.